és que l'experiència que portem durant un any és molt positiva, han venit molt a comprar, te están apreciando el producto, saben lo que compren. Me gusta venir todos los sábados porque los productos te duran toda la semana, están recién recolectados. Son productos que vienen directamente de la huerta, sin intermediarios, tienen más calidad, por lo menos yo sí que lo compruebo en casa. Realmente, sobre todo en el tema de las verduras, las naranjas, tienen muchísima calidad. Jo crec que és molt important, simple i llanament, perquè n'hi ha molt de xocoter llaurador que per lo menos encara s'estan dedicant a l'agricultura, tirant endavant l'agricultura, i és una manera de poder defendre algo que s'ha fet tota la vida, que el llaurador produïsca i venga el seu producte.